Hola, molt bones i benvinguts de nou a un nou vídeo d'Entre Línies. Avui tornem a estar aquí amb l'Oriol Villar i és que portem un convidat dels que agraden. Doncs sí, doncs mira, amb molta il·lusió que vingui avui el Martí Perarnau, perquè jo no el coneixia abans, el vaig conèixer que va anar amb la Sotana, que jo soc molt fan, i va ser d'aquelles persones que t'enamores a l'acte, no? Perquè no portava ni 5 minuts al programa i jo ja em vaig comprar un dels llibres que tu presentaràs. Així que avui molt contents que estigui amb nosaltres i presenta'l perquè avui molt poca gent no el coneixerà. Sí, perquè a més és un home amb molta història. L'anava a presentar com a periodista, però ja ens ha dit que se sent més escriptor, més aviat, i és que ha fet unes quantes obres, El Pep, Déu salvi el Pep o l'evolució tàctica del futbol, però és que a part de tot això, perquè la gent el deu conèixer més per aquesta faceta més d'escriptor, Sí, més sí. relacionada amb el futbol, també va ser esportista olímpic als Jocs Olímpics de 1980, per tant, Moscou. Sí, no, que no és un personatge qualsevol, no. un personatge molt complet, així que moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres, Martí. Res, un plaer estar amb vosaltres. No faltaria que no estigués amb el jovent, ara que ja soc tan gran. Doncs vinga, Comencem. endavant vídeo. Aleshores, de què parlarem avui? Doncs intentarem fer-ho com una forma d'entrevista, en part anar tractant diferents temes, tots relacionats amb el futbol i amb el Pep, que són els àmbits que el Martí ha estat tocant més en aquests darrers anys, que es podria dir, així que passarem per l'evolució del Pep, la influència del Pep en altres entrenadors de l'actualitat, fica-li Arteta, fica-li Vincent Kompany o Maresca, entrenadors que estan tenint bastant èxit en les darreres temporades, també un insight dins dels vestuaris i equips guanyadors, perquè a part dels llibres que ha escrit, el Martí estan relacionats amb estar dins de... De vestuaris del City, del Bayern. Efectivament, quan el Pep estava per allà. Així que començarem primer de tot per l'evolució del Pep. Com ha canviat el Pep? El Pep que vam veure al Barça, al Bayern, al City... Tant la seva forma de ser com el seu estil de jugar dels seus equips ha variat molt. Tu com ho has vist, Martí? Bàsicament, ha variat perquè són 18 temporades. Ara aquests dies es compleixen els seus 1.000 partits, que és una autèntica fita, una barbaritat. 1.000 partits com a entrenador, com a entrenador de primera divisió, sense comptar aquells partits del Barça B, diguem-ne. 18 temporades, o 18 anys, millor dir, 17 anys, 17 temporades, 18 anys, 1.000 partits, 71,5% de victòries, 120 derrotes només en 1.000 partits. De A vegades diuen, quan pateix una derrota, és que no estem acostumats, esclar, com t'acostumes si n'has patit només un 12%, no? Només perds un partit de cada 10, no? Més o menys. Com ha canviat? Bàsicament s'ha fet gran, han passat 18 anys, ha madurat la vida, l'experiència, els països, els diversos jugadors, els diversos presidents, etc. Les aficions, el periodisme de cada un d'aquests llocs on ha estat. I ell doncs, ha anat madurant, s'ha anat fet més reposat, dins de que és un paio intens, però s'ha anat fet més reposat, més amic dels seus jugadors, més relaxat, tant en la victòria com en la derrota, malgrat que influeixi igual amb la seva personalitat i li afecti igual guanyar i li afecti igual perdre, però sí més relaxat amb l'exteriorització dels sentiments. I fa poc parlava amb ell d'això, que se sent molt més proper als jugadors, més relaxat, que ja no té aquella tensió inicial de quan tenia 37 o 38 anys i començava. Ja és un paio de 50 i pocs anys que ja ha madurat. No? Això des del punt de vista personal. Des del punt de vista de l'estil de joc, mira, depèn molt, en el fons depèn molt de quina resposta vulguis. Si vols la resposta de que no ha canviat, es pot argumentar. I si vols la resposta de que ha canviat, també es pot argumentar. Tu creus que ha canviat futbolísticament o no? A veure, l'essència no l'ha canviat. Bueno, clar, la idea és la mateixa, el Barça, el Bayern, que a Anglaterra, però clar. És a dir, pilota és meva, el passi com a eina que vincula i organitza l'equip i desorganitza l'equip contrari, ben lluny de la meva porteria i esperit ofensiu
atacar, anar a guanyar el partit. Diguem-ne que aquesta seria la idea i l'ha anat mantenint sempre. Canvien els equips, canvien els jugadors i en funció dels intèrprets la sinfonia sona diferent, evidentment, no? Clar, si tu dius Busquets, Xavi, Iniesta, doncs sona d'una manera, si a més amb el Messi per allà. Si tu dius Xavi Alonso, Lam, Thiago, sona d'una altra manera, el Lewandowski per allà davant, i si tu dius Rodri, De Bruyne, Gundogan, amb el Haaland davant, doncs sona d'una altra manera, però la idea segueix sent la mateixa. Adaptar-se als jugadors. O sigui, què ha canviat? L'adaptació als jugadors, als diversos intèrprets, als rivals. Esclar, perquè no és el mateix el futbol espanyol que el futbol alemany, els contraatacs alemanys van per dins, els contraatacs anglesos van per fora, etc. Tot això ha canviat. Però jo, si m'hagués d'inclinar, diria, amb 18 anys, el Pep segueix mantenint les seves idees. Bàsic. I dels tres Guardioles que coneixem, el del Barça, el del City i el del Bayern, quin creus que és el que més complet, o potser no aquesta paraula, sinó el que t'ha agradat més amb la seva forma de jugar i de transmetre el joc? Aviam, jo crec que el Pep més complet és el d'ara. Per tota aquesta experiència que acabo d'explicar. Però potser també és el més complet perquè els rivals ja saben el seu estil, cosa que quan el Barça era, diguéssim, tot nou i el passava tant per sobre perquè els equips també eren diferents, es defensava diferent, no hi havia tanta pressió individual a l'home com ja ho veiem ara. És per tot això també? Sí, també per tot això. O sigui, bàsicament, és obvi que el millor dels tres equips ha estat el Barça. És obvi, perquè estem parlant d'un dels equips, si no el que més, perquè això sempre és molt subjectiu i difícil, però un dels equips més grans de la història del futbol. El Barça 2008-2012, diguem-ne, està en el top, si no vols posar-lo com a millor, en el top 3 de la història. Val? Per tant, aquest és insuperable, perquè també tenia els intèrprets que fa un moment, que, en fi, aquesta gent que jugava, que era una cosa espectacular. Però, com a entrenador, als 18 anys d'experiència, d'enfrontar-se amb els rivals que li ha tocat, de conèixer modalitats molt diferents en un país o en un altre. I també el que tu acabes de mencionar, Oriol, la pròpia evolució del futbol ha portat a que avui hi hagi molta més, crec jo, molt més nivell que no, per exemple, el 2008, on hi havia equips bons, però possiblement el futbol passava per una etapa que venia ja de lluny, des dels anys 80 i pic, 90, una etapa no gaire brillant, no? I en canvi ara estem en una etapa força brillant, doncs perquè hi ha entrenadors molt bons, jugadors molt bons i un gran potencial i per tant es troben rivals més durs. Per tant, la suma de tot això fa que, per mi, avui sigui una de les comparacions. Tota aquesta evolució que ha anat visquent en aquests 3 anys també suposo que ha afectat en la forma de l'herència que ha anat deixant, per exemple. Ja estem començant a veure com jugadors que ell havia tingut a diferents fases, ara en dia són entrenadors. Tenim del seu Barça, Mascherano, va estar uns anyets, però Mascherano va estar dins del Barça del Pep i a dia d'avui és entrenador, ha guanyat un Mundial Sub-20, està a l'Inter de Miami, està fent prou de la seva feina. Tenim el Xavi, també de la mateixa escola. Jo recordo que a més només em falta un per completar, que el Pep va dir al Barça que ell tenia claríssim que quan fossin entrenadors, hi havia 2 jugadors del Barça que serien entrenadors brillants, que serien Mascherano i Busquets. Un s'acaba de retirar fa poc. Clar. I després un altre que era... I Gavi Milito. Espera, que Gavi Milito està a les Chivas de Guadalajara. De moment encara no és un entrenador destacable, però ja ha començat la seva carrera clarament. I clar, si ens movem a un que potser ara ens ve més recent, més al davant, un que va tenir el Bayern, Xavi Alonso, que també té un futbol propositiu, quasi que et diria potser més arriscat i tot, que el del Pep, amb un estil similar, però... I després tenim potser els que estan més al dia a dia de la gent, no? Que actualment és el Vincent Kompany, que l'altre dia es va batejar al PSG,
I l'altre és Mikel Arteta, que també està fent molt bona feina a De l'Arsenal. fet, en aquests moments els líders de les 4 grans lligues són alumnes seus. El Company a Alemanya, l'Arteta a Anglaterra, el Xavi Alonso a Espanya i el Luis Enrique a França. Luis Enrique el podem considerar alumne seu? Bueno, Van coincidir el Barça quan ell estava al primer equip i el Barça B, per tant... Bueno, ell va agafar el Barça B del Pep, sí, va fer això i, per altra banda, la relació entre ells dos és tan estreta i ha estat tan estreta durant tants anys que, diguem-ne, Luis Enrique ha begut molt del Pep, tot i que té una personalitat pròpia i caràcter propi. I afegeix-li doncs, el Tomé Torrent a Rayados, afegeix-li l'Enzo Maresca al Chelsea, el Cesc Fàbregas al Como, sí. Uns amb una relació més estreta, més d'entrenador-alumne, altres com el Tome, entrenador i entrenador, i d'altres amb una relació més, diguem-ne, més lateral, com Luis Enrique, com el Cesc Fàbregas i tal. Però, en definitiva, sí, la seva influència, en fi, és palpable i ben clara i ben evident. I tu que el coneixes molt, que tens un tracte personal amb ell i tal, potser això és el llegat que més li agrada amb ell, no pas el que deixarà futbolísticament quan el retiri, sinó que gràcies a la seva figura hi ha tot un seguit d'entrenadors que venen darrere d'ell que mantenen aquesta idea de futbolística? No sé si això és el que més el satisfà. Per mi el que més el satisfà de tot, més que els triomfs, els títols, les estadístiques, que evidentment li agraden. A qui no li agrada complir 1.000 partits i només haver-ne perdut 120, evidentment. O tenir tots els rècords de tot. Té tots els rècords de tot. El futbol anglès, el futbol alemany, el futbol espanyol, etc. Però jo penso que hi ha una cosa que el satisfà més, que és intangible, que és la sensació que ell té de que ha aconseguit influir en el futbol d'aquests 18 anys d'una manera més indirecta que directa, més de veure que ara doncs, hi ha molts equips de nanos, equips modestos que surten jugant la pilota des del darrere, que ja no foten pilotades, que consideren la pilota com una eina que s'ha de tractar bé, consideren que el passi és essencial en el futbol, etc. Jo crec que això és el que més el satisfà amb ell, no? Aquella cosa que deia ell ja fa 6 o 7 anys, no? Que deia, em veu dir que vindria a Anglaterra i que no podria implantar el meu estil i ja llibre de 100 punts o els 4 títols nacionals anglesos, que el Sir Alex Ferguson deia que seria impossible que mai cap equip aconseguís els 4 títols en una temporada, no? I quan va aconseguir-ho el Pep, va dir, hòstia, doncs em veu dir que no podria ser factible i ja està. Penso que això és el que més el satisfà. Aquesta cosa que és una mica intangible, no? No són xifres, no són rècords, però és una mica la seva capacitat d'influència en el futbol mundial. I també és tot això que xerres, que hi ha moltes escoles o, diguem, molta gent que es viu molt la seva escola, a l'Alemanya no tant, però a l'anglesa passava molt, com bé deies, doncs, gent que diu que el Pep s'ha carregat el futbol. No. Ha fet que evolucioni, en part, jo què sé, anglesos que troben a faltar la pilotada. I dius, bueno, doncs potser és l'escola anglesa que hi ha, però tu veus ara i veus un futbol anglès molt més competitiu. Diners, relacions de poder a part, però veus un futbol anglès que s'havia quedat enrere en les darreres dècades, i jo crec que entrenadors com el Pep, el Klopp, que també se li ha donat molt de mèrit en el que ha fet aquí, han portat en un pas endavant. I amb això, agafant això de la influència del Pep als diferents llocs, et volíem demanar per com és els vestuaris, com ha influït també potser en els entrenadors. Per exemple, el Bayern va arribar, diguem, una mica cremat de l'època Barça, que va prendre el seu any sabàtic, el seu temps. Com va viure la nova entrada a un vestuari completament diferent?
I tu això tu has estat al Bayern del 2013, crec que el 2013 o també vas estar més anys? Més 2013? Sí, del 13 al 16. Vale, i després estàs al City del 16 fins al 23, que és quan guanyen el triplet i tot això. Clar, tu has estat a dins, com és viure dins aquests vestuaris i tot això? A veure, és molt més... O sigui, és un procés molt natural, com us diria, molt relacionat amb la naturalesa humana. És a dir, ell arriba el 2013 al Bayern, que va ser una situació molt especial, perquè el Bayern venia de guanyar el triplet amb el Heinkes. Però va ser un gran èxit, va fer-ho molt bé, va ser excepcional, però, curiosament, fins uns mesos enrere el Bayern estava molt malament. Fins al Nadal del 2012 estava realment molt malament. Qui dominava la Bundesliga era el Borussia Dortmund del Jürgen Klopp, que l'any anterior havia aconseguit guanyar Lliga i Copa. A més, la Copa l'havia guanyat, em sembla que 5-2 en el Bayern, o sigui, havia estat, diguem-ne, l'havia matxacat molt en el Bayern, no? I de fet el Bayern havia anat canviant d'entrenadors i van agafar el Heinkes com entrenador d'emergència, etc. I per tant, qui dominava allà molt clarament era el Borussia Dortmund. El Heinkes fa una feina sensacional, molt al seu estil, d'aquesta de deixar molta llibertat als jugadors. Eren jugadors molt bons, evidentment. Arriba a la final de Champions contra el Borussia Dortmund del Klopp. El Borussia domina completament. De fet, els primers 25 minuts són un bany extraordinari i el Manu Neuer salva el Bayern de 2-3 gols, ben bé. I al final, al minut 89, el Robben marca el gol que li dona la victòria i s'aconsegueix el triplet. Però la sensació dels directius era que havia estat un petit miracle. Però l'equip no acabava de... Aleshores, per això van contractar el Pep, que el Pep venia de sortir del Barça, de fer l'any sabàtic, és rebut a Munic com el Messies, com el gran salvador. I a dins del vestidor és rebut amb una naturalitat molt gran, però també amb una gran admiració. Els jugadors volen ser entrenats pel Pep. Clar, ho diuen ells, i diuen amb el Pep i t'ho diuen a tu, perquè parlàvem amb els jugadors, més enllà que alguns eren molt fàcils, el Thiago, el Javi Martínez, el Rafinha, el Dante, aquests eren molt fàcils parlar amb ells, però inclús els alemanys, acabo tenint una bona relació amb alguns d'ells, el Neuer, el Robben, sobretot amb el Philipp Lahm, sobretot amb aquests tres, són els que... Amb altres, doncs mira, hola i prou. Però amb aquests acabo tenint bona relació, xerrem molt, i ells volen ser entrenats com el Messi, el Xavi i l'Iniesta. Volen viure el mateix procés i, a més, l'assumeixen amb una voluntat alemana de volem aprendre de veritat això. I ho aprenen, inclús de vegades fins a l'exageració. De vegades el propi Pep els ha de dir, escolteu, calma, vull dir, deixeu-vos anar una mica, allibereu-vos, no vulgueu complir tantes ordres del que us diu l'entrenador. Si arriben a un punt inclús d'exageració, però ho fan amb una gran admiració i s'aconsegueix donar el gran tomb. O sigui, el primer any s'aconsegueix guanyar Lliga i Copa, es perd la Champions, clarament, però ja el segon any es deixa el Borussia Dortmund del Klopp a 25 punts. I diguem-ne, des d'aquell moment, l'hegemonia del Bayern, que ara es veu, des de casa nostra es veu com una cosa de tota la vida de guanyar el Bayern. No hi ha hagut dubtes. Doncs no, abans del triplet del Heinkes, duien, em sembla que eren 5 anys que havien guanyat una lliga en 5 anys. I en canvi, des del moment del Heinkes i quan el Pep ja construeix aquesta solidesa, que després és continuada per altres entrenadors, doncs l'hegemonia aleshores sí que ja és, jo crec que és irrefutable i irreversible, ja s'ha construït un post. I la teva figura dins el vestuari és rebuda com una persona, com si formessis part de l'estaf,
o fins i tot hi ha algun moment que el Pep i el seu staff et diuen vale, doncs això potser que els teus llibres, perquè ell sabia que tu estaves allí també per escriure uns llibres, hem dit, hosti, aquesta part potser no, que no la toquis perquè potser això ens és mal parat a nosaltres, o com va ser aquest dia a dia també amb ells? Molt, per mi, absolutament xocant, sorprenent, inversemblant, posa-li els adjectius que vulguis, no? Jo vaig demanar de fer-ho, jo havia demanat de fer-ho des de fora. Jo no vaig demanar mai d'estar dins el vestidor. Jo vaig demanar jo anava a Múnich, estaria un any, em veuria els partits i si podia algun dia doncs, veure algun entrenament, fer algun cafè amb el Pep i prou. Però amb el Pep gairebé no ens coneixíem. Coneixíem a través de mitjançant el Manel Estiarte, però ens havíem vist un cop. I la sorpresa va ser que no, que el Pep va dir, suposo que va valorar, va dir, mira, perquè estigui fora més val que estigui dins. I que en lloc de veure alguna coseta, que ho vegi bé. I aleshores em va dir, pots entrar, pots veure-ho tot, pots escriure el que vulguis, el llibre és responsabilitat teva. Jo no vull saber res, no el penso llegir, ni vull llegir cap esborrany, ni cap cosa prèvia, ni res. Escriu el que tu vulguis i és la teva responsabilitat. De fet, va haver-hi un dia que jo estava preocupat perquè hi havia cosetes amb el Ribery, amb l'Schweinsteiger, que dius, hòstia, a veure si ho puc dir o no ho puc dir en el llibre, no? I un dia, que tenia molta estona el llibre i tal, li vaig consultar, li vaig dir, escolta, m'agradaria que et llegissis unes quantes pàgines d'això per veure si et sembla bé, què tal? Va dir, escolta, és la teva responsabilitat, escriu el que tu vulguis i a mi no m'expliquis. I si la cagues és cagada teva. O sigui, i res, jo vaig publicar el llibre sense que ningú d'allà dins se llegís ni una paraula. I, de fet, quan he publicat el llibre, que va ser setembre, octubre del 2014, quan vaig tornar per primer cop a Múnich, ja amb els exemplars, vaig pensar, ai, o sigui, ai, no? Perquè... I, a més, perquè la premsa alemanya va fer molt rebombori, perquè el llibre va tenir molt rebombori a Alemanya, no? I vaig pensar, ai, o sigui, a veure què passa, no? Perquè a veure què diuen ara. O sigui, ara el Ribery, a veure com... El Ribery, l'Schweinsteiger, com em reben, no? Sí, perquè fa pinta que tenen jugadors amb un caràcter molt fluix, no? Aquests dos. Sí, vaig anar-hi una mica no, jo vaig anar-hi a collons. No? I no, ningú va dir res i vaig fer les fotos aquestes comercials amb el Manu, amb el Robben, amb el Lam, tots això, i tothom bé. El Rummenigge, com a president del club, va arronsar una mica el morro, però per una qüestió que s'ha d'entendre, i era que ha vingut un paio de fora a explicar el que fem des de totes les seriositats, i aquí tenim 5 milions de periodistes del Bill Zeitung i de tots intentant picar la porta i no els deixem entrar. I se'm rebotaran, no? Jo estava amoïnat per això. Però jo no li vaig dir res. Sé que l'Estiarte li va dir, escolta, a veure, com surt el club en el llibre? Surt bé o surt malament? Què tal queda? I ja, no va haver-hi tempesta ni va haver. Ells em van dir una cosa que el Manel em va dir una cosa molt interessant un dia. Perquè jo li vaig dir, escolta, com és que em deixeu tanta llibertat per veure-ho tot i per escriure el que jo vulgui? El tio, mira, perquè estem tranquils. Nosaltres creiem que més o menys el 80% de les coses que passen dins del vestidor són bones. Per tant, si ho expliques, doncs el 80% del llibre seran coses bones. I després hi haurà un 20% de coses, de lius, d'enganxada amb un jugador, una cagada, un dia que les coses van malament, doncs serà el 20%. Per tant, el to final segur que serà bo perquè el to general del vestidor és aquest era una mica el seu pensament. Amb això més enganxant amb el que deies ara de les coses que van bé, el 80% de les coses dins del vestuari del Pep van bé, com creus que hi influeix les figures que té el Pep dins del vestuari? Per exemple, sempre hi ha un o dos jugadors que ell els té més mimats, si es pot dir, que se'ls està molt a sobre, per exemple, el Bayern amb l'Am, i es va anar veient quan Kimmich començava a entrar a l'equip, que era una figura que li donava molt de pes, el City es va veure com
ell ha anat construint així, diguem, el Foden, si es pot dir, ha tingut el David i el Bernardo Silva, jugadors que han sigut com els seus pilars dins del vestidor i al camp, figures com l'Estiarte que connecten directiva amb jugadors. Quina importància se'ls dona aquestes figures als vestuaris del Pep? No, perquè ell ha estat jugador i com tot jugador sap, un vestidor és un ecosistema complex. Qualsevol vestidor és un ecosistema complex. 25 jugadors professionals amb els seus egos, les seves necessitats, les seves exigències, etc. I 25 membres de l'estaf també amb els seus egos i també amb les seves necessitats de progressió o de ser que, imagina't, no? Un staff ara al City de fa uns anys amb el Tome Torrent, el Mikel Arteta i l'Enzo Maresca, no? Vull dir, són gent que ells se senten entrenadors i que volen ser entrenadors, primers entrenadors, i que estan allà fent de segon o de tercer o de quart entrenador. Aleshores, l'estaf també té el seu ego i la seva necessitat. Per tant, què necessita un líder d'un vestidor a qualsevol club? Necessita col·laboradors, diguem-ne, fidels, que distribueixin el seu missatge, que el facin entendre amb els jugadors més que els costa més entendre-ho, perquè no tothom. Tu imagina't, amb un missatge de 25 jugadors, posa't mentalment a qualsevol vestidor, el que vulguis. Tu veus molt clar que n'hi ha uns quants que entenen el missatge clarament, d'altres que surten dient no sé què m'ha volgut dir, d'altres que no l'han entès i d'altres que ni l'han escoltat. Això és així, a qualsevol vestidor. Per tant, què necessites? Necessites capitans que redrecin, que els que no han escoltat els hi expliquin una mica, que els que tenen dubtes també els hi aclareixin aquests dubtes, etc. Per tant, tu necessites això, figures d'aquest tipus, no? Necessites Philipp Lahm, necessites Bernardo Silva, necessites Gundogans, necessites Busquets, Mascherano's, perquè la cosa rutlli, perquè després el vestidor té vida pròpia, va pel seu... O sigui, els entrenadors poden dir blanc, però els vestidors tenen vida pròpia. Tot això, parlant d'aquestes figures, que a part d'això, quines claus creus que tu has vist dins dels vestuaris que diguis, vale, jo sé que aquest equip serà un equip guanyador. És per aquests elements que dius del Pep, que cal la connexió ni que sigui de l'entrenador amb certs jugadors que transmetin el missatge a la resta del vestuari. Quines altres claus els hi veus? Sí, és que hi ha patrons que coincideixin entre el Barça de Guardiola, el City o el Bayern. Bàsicament, capitans, personalitat i capacitat de comprensió del joc i que l'entrenador vol procurar, i jugadors ambiciosos. Bàsicament, serien les dues eines que els dos elements que s'haurien de barrejar dins d'un vestidor per començar a considerar que aquell vestidor pot tenir èxit. És a dir, si hi ha 25 individus amb molt talent, però no hi ha capitans. Capitans no em refereixo a capitans... El que porta el braçalet, no, sí, capità, una autoritat dins del vestuari. Exacte. Gent que té autoritat sobre els seus companys per aturar un moment dolent, per redreçar el rumb, etc. Aquest seria un element claríssim i l'altre és jugadors ambiciosos des del punt de vista col·lectiu. No? Una mica allò aquesta barreja entre l'ego del golejador, que és imprescindible que tingui l'ego i la fam i l'egoisme per voler marcar el gol, però que per altra banda sigui prou humil o intel·ligent com per dir sí, però si no puc fer el gol haig de donar la passada de gol amb un company, encara que no em consumi les meves estadístiques. No? En aquests moments, un dels valors que tenen els vestidors de tot arreu del món són les estadístiques. És a dir, els jugadors, quan acaben els partits,
a part de resultat i de la seva actuació, el que miren en el mòbil immediatament és l'estadística. Quants passes he fet, quin encert, quants driblings que he fet, quantes pilotes he rebutjat, etc. No? I els seus representants els hi diuen, no? Avui has fet tal cosa, has fet tal altra, només has perdut 2 pilotes, etc. No? El partit, l'equip potser ha perdut 6-0, no? Però ell només ha perdut 2 pilotes. Sí que fiquen molt amb aquests temes els futbolistes. Els futbolistes d'avui en dia s'hi fiquen, se n'ocupen massa perquè la premsa se n'ocupa d'això, perquè les xarxes socials estan... Fixa't que s'acaba un partit i les xarxes socials estan plenes de dades estadístiques del que ha fet un jugador. Sí. Tants driblings, tants regats, tants xuts, tantes pilotes recuperades, tant això. És igual si l'equip ha perdut o si, malgrat aquestes estadístiques, la sensació és que aquell jugador no ho ha fet bé. Només ha perdut 2 pilotes, collons, però ha perdut 2 pilotes a la seva àrea i 2 gols. Saps què vull dir-te? Aleshores, que hi hagi capitans que siguin capaços de dir, escolteu, el bé comú és més important que les teves estadístiques, en aquests moments comença a ser fins i tot transcendental. I ara un parèntesis, això que explicaves ara de ser un capità, dels jugadors que tinguin ganes de guanyar títols i tal, portem-ho cap aquí a casa nostra, més proper, el Barça, aquest nou projecte al voltant de Pedri, Lamins, com ho veus? Explicar-ho més o menys ràpid, com ho veus? Li veus patrons per ser un equip guanyador, que ja ho ha sigut l'any passat, però aquesta temporada li està costant més perquè els segons anys, un cop tens amb la panxa plena, costa més tornar a guanyar, perquè és més fàcil perdre i tal. Com ho estàs veient tot això? A veure, jo penso que la segona part de l'equació la té molt clarament. Jugadors amb molt talent i amb molta ambició, això és molt evident. La primera part dels capitans, madurs, lideratge amb capacitat d'agafar un vestidor i manegar-lo, penso que és la mancança que hi ha. Perquè són molt joves o perquè no veus la figura? Bàsicament perquè són molt joves. I creus que hi pot haver hagut una mica de tensió en el tema de que Rafinha ha sigut un dels pedestals i ara, entre que s'ha lesionat i que, diguem, se l'ha deixat de banda a la pilota d'or, pot haver-hi quedat algun buit de poder o que s'hagi sentit com influenciat de certa forma que faci que no hi hagi tanta figura de capità? Podria ser. També afegeix-li, per exemple, hi ha hagut 2 jugadors, Lewandowski i Gundogan, grans, que podrien fer aquesta feina, però que evidentment no són catalans, no enronen l'idioma, tenen la dificultat. Gundogan ja va marxar, però és igual, no tenia la capacitat comunicativa com per adreçar això. El Rafinha la té i possiblement és el que més la té de tot l'equip en aquests moments. Però sí que l'equip ha de deixar madurar, fer-se una mica més gran i que els líders naturals que hi hagin a dins, a part del Rafinha, els que hi hagin, no sabria dir-te qui són, però potser de vegades són els menys... Els que menys es veuen, sí. Els que menys es veuen, I dius, i aquest és un líder? Sí, aquest és un líder, però fa falta per mi que aquests líders acabin de madurar i de sortir, perquè la primera part de l'equació ja la té. L'afició, el talent la tenen i en aquest sentit no s'ha de posar en dubte, més enllà dels resultats que pugui haver-hi dolents o bons, no? Però sí que li falta una mica d'acabar d'agafar el cos del jugador que ja s'ha anat fent una miqueta més madur i que ja sap que quan venen mal dades com hem de portar les coses. Sí, falta una mica això. En fi, això arribarà, perquè el temps passa per tothom i l'experiència es guanya a base de temps. Sí, però suposo que també partits com el de l'Inter de Milà ajudaran a que els nanos creixin, al cap i a la fi. És un cop dur i allà és quan es veuran els capitans. A la fi de les derrotes sempre se n'aprèn i és quan millors. Clar, aleshores esperem pel bé del Barça que pugui seguir així. Així que això seria tot. Moltíssimes gràcies per atendre'ns, Martí, ha sigut un veritable plaer tenir-te aquí. Doncs res, per mi encantat i quan vulgueu hi torno. Doncs, si són els comentaris que us ha semblat, aquí teniu les nostres xarxes socials i ja heu sentit el Martí, si voleu anar per 2, ens ho feu saber i encantats de portar aquí el Martí. Sí.
Fins aviat. Adéu.